La darrera prova de la Mediterranean Open Championship Tarragona 2018 va ser una cursa super sprint que es va disputar pel casc antic de Tarragona. Fins a 600 corredors de 29 països van prendre part de la 14a edició de la MOC. Aquesta trobada del món de l'orientació, que es realitza un cop l'any i amb diferents seus a cada edició, ha portat fins a les nostres terres un nou model de turisme i esport. El MOC Championship és un campionat internacional, és la 14a edició que es disputa aquest any i és una competició internacional que es disputa als diferents països de l'art mediterrani. L'any passat, per exemple, va ser Itàlia. I és una competició que aglutina corredors tant de categoria èlit com turistes i que intenta donar a conèixer doncs, els diferents països i sobretot llocs que són emblemàtics, llocs que són declarats Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO i que és una forma de vida i de viatjar a través de l'orientació, les curses d'orientació. La Mediterranean Open Championship només consta de 3 proves oficials, però gràcies a la participació de la major part dels clubs d'orientació de casa nostra, aquesta trobada ha durat tota una setmana. La Mediterranean Open Championship consisteix en 3 proves classificatòries. El campionat és la suma de les 3. La primera va ser un sprint non-tour a Montblanc, la segona una llarga distància a Castillejos, al campament militar d'Arbolí, i la tercera, que ha sigut avui, és un sprint llarg aquí al casc antic de Tarragona. També aquest any tenia un pròleg que vam organitzar a la llera del riu Francolí aquí a Tarragona. Cal dir que vam començar la setmana passada, el cap de setmana passat, amb l'organització del Club Orientació Catalunya, amb una cursa a Montserrat, una altra a l'Anella Olímpica de Montjuïc i una altra al centre de Barcelona. Després van continuar durant la setmana amb un stage de sprint al Berguedà, on el Club Orientació Berguedà va organitzar diferents sprints, un d'ells que va ser un test per la Federació Internacional per mostrar el tipus de sprint que poden organitzar els campionats del món. I també durant aquesta setmana s'ha organitzat cursa del Club Grions i Aligots i el Farra a Girona i a la Costa Brava. Les curses d'orientació s'han convertit en un estil de vida per als participants de la MOC, arrossegant competidors de totes les edats i utilitzant l'organització d'aquest esdeveniment com una manera de conèixer l'arc mediterrani d'una manera diferent. La Mediterranean Open Championship cada any tria una nova seu i la manera com ha arribat a les nostres terres demostra el gran atractiu que té Catalunya arreu del món. Estem molt contents de poder portar sobretot l'èlit mundial aquí a la nostra terra per donar a conèixer un esport que potser de moment és minoritari però que és molt potent a nivell de desenvolupament personal. Èxit esportiu i organitzatiu d'un esdeveniment que ha situat a Catalunya al món de l'orientació.